El color verd dels arbres i la vegetació enmig de la ciutat és atractiu per complementar el paisatge urbà, però no hem d'oblidar que la seva funció no és únicament ornamental. Hi ha molta gent que sí, que molt d'arbre, molt d'arbre, però quan el tens davant, davant que teua, sempre és un problema. I hem de ser conscients de cada vegada més els arbres són necessaris dins dels nostres pobles i ciutats. És molt més necessari que hi ha árboles y más zonas verdes para tanto para pasear como para tener pulmones en la ciudad que realmente está bastante falto de árboles y de zonas verdes. Por un lado, para tener un espacio en el que estar sin necesidad de estar consumiendo, estar simplemente disfrutando del lugar. Por otro lado, porque eso ayuda mucho a que la gente empiece a tener un poquito más de, no sé, de contacto consigo mismos, y creo que eso ayuda para muchas cosas. Creo que también que es bueno porque también para los animales, ya que les hemos quitado tanto espacio. Y me parece que claro, Palma es una ciudad con muchísima especulación y eso deja poco lugar a los parques. Los parques no producen dinero, pero claro, producen bienestar. Las rutinas nos dan a mamás que trabajan y abuelas que cuidan de niños por las tardes, en los ratos hasta que llega la mamá. Entonces, poderte acercar al parque con un niño que va con la mano y con un carrito y siendo una persona mayor, eso te exige que la distancia a ese parque sea máximo 400 metros. Entonces, tendríamos que poder llegar a los sitios, además con una población que tiende a envejecer, de manera que una persona mayor pueda bajar todos los días a un parque como este, con sombra, un parque de proximidad. Entonces, estos parques son los que realmente dan esa sensación de confort y hay estudios científicos que te dicen que parques de proximidad atenúan situaciones de ansiedad, depresión, tristeza y son lugares de encuentro para personas. Entonces, para mí es muy importante que ese concepto de parque de proximidad se siga desarrollando y repensando. A la necessitat de més zones verdes i a la manca de conscienciació de la ciutadania hem de sumar l'incivisme d'una part més reduïda de la població. Veiem moltes vegades els pins que un tronc llarg i dalt que només queda quatre branques. Això és molt xerè perquè debilita, una que debilita, ja que no té suficient massa foliar per alimentar el que és l'arbre, i l'altre, que quan fa vent, tota la força la fa dalt i fa que els arbres caiguin més. De vegades per fer-se fotos i això, a l'olivera de cort. No és gent bo que s'enfila en els arbres a la soca, perquè quan t'enfiles amb les sabates petines i lleves, fas malbé el que és l'escorxa. Una de les agressions més típiques és fer senyals com aquesta al tronc. D'aquesta manera se'n va part de l'escorça i també del càmbium, que és el teixit pel qual circula la saba, l'aliment dels arbres, la qual cosa fa que es debilitin més aviat. I un missatge per a aquells que tenen mascotes, encara que generi una mica de controvèrsia. Sí, de no fer les defecacions o deixar els cans d'orinar de vora les soques o de vora els arbres, sobretot quan són joves, perquè l'amoníac que té l'orina és molt perjudicial per les arrels. En alguns llocs llencen aigua després, o sigui que no deu ser bo per la natura, no? A que se va l'aigua, perquè, claro, quema l'arbol. L'orina dels perros és com el ser humà, tu saps, l'olor, i del perro lo mismo, el que passa que el perro perjudica l'arbol. Bueno, a mí no me parece perjudicial para el árbol, la verdad. Yo tengo dos perros, de todas maneras, lo suyo es llevar una botellita de agua. Creo que es de los pocos recursos ahora mismo que quedan, porque en los locales es un problema, en las paredes. Hay determinadas situaciones que son de civismo que nos ayudaría a ser más eficaces y más eficientes. Entonces, esa parte a veces de respeto a la función pública, tanto a los técnicos que gestionamos, porque hacemos las cosas con un criterio, comunicaremos más o menos, y lo estamos haciendo porque entendemos que es necesario, pero sí que también pedimos esa reciprocidad, de que también la gente pues un poco se solidarice y entienda que lo público es de todos y también suyo.